desde l'any 1992, tornem a ser aquí per presentar-vos els Pastorets d'en Folch i Torres. De fet, em sembla que de l'autor ja en queda poca cosa. I és que, com sabeu, cada any anem introduint petites modificacions que fan que aquests pastorets siguin únics. Però com a la dona, mon amo, però una mica de tant, no fa cap mal. La nit de Nadal és nit d'alegria, fem filosa i fust, però no tomb per vila. Segons per quin nit d'alegria, Déu meu, per nosaltres és el triste. Què hi farem, Lúcia? Déu ho ha volgut així i no ens queda més remei que conformar-nos amb la seva santa voluntat. En Roc, té raó, filla meva. De vegades, és per un millor que Nostre Senyor ens envia aquestes penes. Jo ho faig així, m'encomano Déu i me'n passo les llàgrimes. I què dia passa? En un temps. Pensar que l'any passat el tenia amb la pietra. Tan home, tan estudiant, el meu fill. Vaja, Llúcia, no et posis així. Tampoc no faràs pas tornar a plorar. Ell era d'aquesta manera i creia que mar enllà hi havia més vida que aquí en el prop. Potser serà la seva sort. D'altres, em conten coses que ho fa pensar que trobi aquesta sort. Però per què no em desfini un cop d'ençà que va fugir? Ni un mal de lletra, ni una d'ells, ni saber si està malalt. Potser està mort i nosaltres sense saber-ho. On Martinet tornarà? Perquè jo ho demano que ara no ho hagi just. L'àvia té raó. Hem de pensar que tornarà perquè ell no era pas dolent. Si no hagués estat el maleït servei, no s'hauria mogut mai d'aquí a casa. A l'anar soldat, ens el volen espanyar. Però per què no saps ni un cop? Foi, però com que no sabia escriure, potser s'ha avergonyit de demanar a un altre que li faci la carta. Això deu ésser. Va, Llúcia, filla meva, no ploris, que ens n'entristeixis a tots. Jo no sé si faig bé de dir-ho, però com que demà és Nadal i cago bé del seu corral... No n'hi ha poques històries que acaben així. Jo, de petita, n'havia sentit un calma que succeïa talment com us ho dic. Veureu que era el dia de Nadal, mentre tots estaven dinant. I quan ja es creien que el noi era mort, que arribava i no en vulgueu més, que m'agria. Escolta, l'àvia aquesta! No, perquè sabent com s'acaba, ja no té gràcia. Una altra, àvia. Encara falta una hora per la missa dels vells i si no conteu res... Ja m'ho dormiré. Això, el Rubió està ben adormit. Vaja, Joquet, no la molestes més, l'àvia. No veus que no estem d'humor? Però provem que no estem d'humor. Vull dir que cares llargues i... Mira, l'any passat a les dades hi hem fet unes bales cantades davant del tio. Aquest any, Cebre, tio... Va, no me'n recordo pas, que ens fiquem pas poques de boques neules i torrons d'aquest tio. L'any d'altre any hi tornarem. Escolteu-me, amo, puc anar demà a ballades? Vosaltres hi tornarem. Rubió, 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 Rubió! Que l'amo diu que no entrem a ballades! No t'hi vull anar, home, de ballades, deixa'm estar, home, que tinc son! No, Rubió, és que l'àvia es va apuntar en rondalla. Molts anys! No, una d'aquella de... De menjar molt! Menjar! Molt, molt! A mi menjar! Molt menjar! Ai, tinc gana! Cada vegada que m'agafo una cosa que una altra, eh? Sempre estem igual. On soc? Qui no és? Qui és tota aquesta gent i qui ja és l'hora de dinar? Aquí, a les 11, no en tinc idea, no. Ara jo dic que tinc gana, home! Ja menjarem el tornant de la missa del gany. Què dieu que menjarem gany, mon amo? No, Rovelló, no. Ah, no? No, que tornant de missa farem el ressupó. Ai, és veritat! Demà ens el menjarem el gany, no fa mestressa. Va, seu aquí, que l'any es portarà a la rondalla. Ai, és que tinc fred! Mira, que anava a dir que t'assentessis a la falda de l'avi, que et passaria... No hi vull seure jo, l'avi, l'avi, no. Millor que no. Jo poso tot el focat, no passaria res bé. Va. Així ja us contareu, àvia. Us contaré la que cau en una nit tan santa com aquesta, però no serà una rondalla, no? Sinó una història. Ah, sí, quina serà? La dels pastorets o l'enveniment de l'Infant Jesús. Ah, sí! No fa que demà s'hi surt un dimoni! I ben bon dia! Ai, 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 quina por! Per què tens por? Ai, per què diu que surt un dimoni banyut? També em podria explicar una altra d'història, si a mi em fa por. Mira, fa por, mira, fa por. Ei, no és humil, eh? Què? Què sereu, àvia? Sereu la que tinc això apuntat allò del Rajoy i del Artur Mas? I em posarà la pallissa i... Ai, que el Rajoy!
Ara no puc passar que el cul no està quiet. És que no t'ho has d'espiar, tu! Va, va, que quina era la casa. Va, calla. Va, començo una història. Doncs veureu, quan el món encara era un desfet de dolenteria i el dimoni campava per la seva... Ai, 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 ai! Què tens, ara? T'ha tornat a dir el dimoni! Però no sé qui està en criatura, rovelló. Ja t'he dit que el dimoni no pot res quan s'és bona persona. Oh, però això em fa patir una mica. Esperava que hi havia un desfet per acabar amb tanta de bola i amb tant de pecat. I qui és el Messies? Oi, el Redemptor, saps? Que havia de venir a redimir els homes, el fill de Déu, ho entenc. Que se t'ha d'explicar tot, eh, Rovelló? El què se m'ha d'explicar? Jo vaig dir nostre senyor. Ai, jo pensava que era l'Artur Mas que venia aquí. Però que ha dit que venia. Em sembla que és un cosí seu. Ah, vale, vale. Doncs jo el conec, home, sí, home, sí. Doncs veureu que profetes i sacerdots anaven predicant ja feia temps que el Messies vindria en forma d'home, com nosaltres, perdonant. I el dimoni, no feia més que petar de vents, de tanta quimera que tenia. Puig, bé veia prou que venia el fill de Déu entre els homes, li arrestarien totes les ànimes i ell es quedaria sense. Sense què? Oi, sense ànimes, home. Aleshores, s'esdevingué que un sant matrimoni que es deia en Joaquim i Anna, que tenien una santa casa a Natzaret, tenien una filla. Sí. Formosa, com les que s'imagina sempre l'àvia. No! Com el cel, i com el sol, i com totes les estrelles juntes, brillessin amb el poder més en el seu cos. Ai, quina imaginació que teniu, avi! I era de tal manera piadosa que no feia més que resar, i tan modesta i senzilla, que era ella la que menys es creia que Nostre Senyor l'hagués escollit entre les coses. Quina gàbia que li devia tenir el dimoni, eh? Ui, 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 ui! No et diré més que sempre, de nit i de dia, estava rondant de casa seva amb una cara de pavall i amb unes banyes més llargues. Ai, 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 ai! Però què et passa? Ai, que no tenia el dimoni amb unes banyes així de llargues! Rovelló! L'avi! Que me porta les banyes molt llargues. No, no em fa gaire, però. No, no, va bé, no. Perquè no m'hi va dir, si, home. No porta banyes, també, no? Sí, bueno, però no m'ho entenc. Doncs ella no en tenia no de por, perquè era bona minyona. Home, no, ella potser sí que era bona minyona, però. I s'esdevingué que es va dir que havia d'escollir espòs i no sabent ni seria prou sant i prou bo per emportar-se un home tan refina que per obra de miracle va florir la vara del sant fuster de Natzaret. Ai, el millor que has dit mai no em quadra per enlloc, eh? Què diu ara? Que se li va florir la vara? Sí, aviam, no s'ha de problemar de l'altre. Això és que se li va fer mal bé la vara. Jo mateix problema de l'avi. Això volia dir que s'havia fet la vara, que era l'escollit del cel per la seva esposa de Maria. Ho he entès malament, això, jo. Doncs veureu, estava en una casa de l'Ontario, i dient, què? Que no ho heu sentit? No, què? Hauria dit de passar, eh? Ai, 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 quina por! No, no, me n'amo, que vaig lluar-li. Si no pot anar a l'aire, fica-lo per tancar el cos. Hauria dit, talment, no s'entén, eh? No hi ha ningú. En Martinet vindrà. Mare! Ai, jo no sé com estàs, però jo ho he sentit en dintre. Ja sabeu que no sóc dona de ximple. Oh! Però, doncs, un Martinet vindrà. Oh, bé, què volia dir això? Sisteu, continueu la història, perquè aquí no xerrar i no ens perdem el fiu nosaltres. Quan era? A mi que en preguem un àngel. Doncs veurem. Estava Maria en un estiu, quan s'havia aparegut, en un llum resplendent, un àngel, un mos, com un sol aixent. I li va dir, Déu vos salvi, Maria. Què? No, que cop! I ara tampoc ho heu sentit. No! No, no, ja no va fer... Ai, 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 deixa'm apagar, ja! No hi ha ningú. El cor us enganya. Pobre àvia. El cor no m'ha enganyat
No, no, si no són cors, són les ovelles. Ovelles? Se li foten el porró i mira llavors què passa. Com fos, no m'ha enganyat mai, però no, no cal parlar-ne més. On érem? L'Àngel li va dir. Ai, sí, veureu. Vingué, que tot s'anà complint, com Déu Pare havia disposat, i com els profetes havien predit. I una nit, tal com a vulga, els pastors de la Judea veieren del cel, de negre que era, s'anava posant blau, fins que aparegué l'Àngel volant pel cel, seguit d'una llum enlluernadora, i parlar així als pastors. I ara, ho heu sentit? Oh, sí, ara amb tu. També m'ho ha semblat. Espera't, ja obriré jo. I sap qui és? Perdó, pare. Martínez fins... Em perdoneu, pare? Aixeca't primer, que sí, és un motiu de casa del teu pare. Pare! Té, Llúcia, no sembla pas que enllà del mar hi hagi trobat la seva sort. Mare! Vaja, noia, deixa'm un xic per mi, també. Martínez! Àvia! Ai, quina vergonya! Oh, aquesta sí que és bona. Ai, caratxo de Martínez, diu, quina vergonya, com si no ens conegués. Però de què n'has de tenir de vergonya, pobre fill meu? En tinc, perquè encara m'estimeu tant. Jo que tant us he fet plorar, però jo també he sofert. Si en aquesta nit santa de Nadal no m'haguéssiu obert la porta, m'hauria mort de tristesa. Faci, Martínez, que no se'n parli més de tot això. Ara ja ets aquí i com si res no hagués passat. Sí, fill meu, és ben cert, me'n sento orgullós de tornar-te a veure. I ja es veu que tindràs que fer. Llúcia, ves que es mulli el gec, encara deu tenir la calaixera. Oh, potser el millor li serà que vagi a descansar. Deus venir tan fatigat. Oh, les campanes de l'església. No vull descansar. Vull anar a missa. Això està bé, fill meu. Vine en nom de Déu. Sí, fill meu, tots donarem gràcies a l'hora al nostre Senyor. Ho veus, Roc, com el cor no m'enganyava? Sí, no, però és que no li hem volgut arribar amb vostè que nosaltres. Ui, de Roc, l'avi i els bailets s'han adormit. Avi, bailets, deixeu-me fer la missa. Ui, dimoni, marxa. Deixa't de cabòries. No, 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 però banyes que portin, de més que siguis, home. I tu, rovelló, apa, és tard. Ai, jo tinc son. Avi, no somies amb la mossa sense roba, va, avi. Avi, no somies amb la mossa sense roba, va, avi. No arribareu a despertar. Com que els altres dies ja fa 5 hores que són a dormir. Però que dormin tant com vulguin, ni tan sols una acabada història. Bé, prou que acabaran ells en somnis, no els heu sentit. Ai, fugiu, dimonis, fugiu, que jo sóc bo finyó! Tenen el cap ple de dimonis, que Déu-nos en guard. Ja esteu a punt? Va, que aviat farà la rematada. Pare, de debò que no em guardeu gens de rancúnia. Amb una nit així parles de rancúnia, avui tot és alegria, tot és benedicció. Jesús és entre nosaltres, pau entre els homes de bona voluntat. Ai, marxeu, dimonis, marxeu, que sóc pau minyó! Ai, com a covard! Ai, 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 quina pobra nit que ja vull tornar a casa! Ai, quin bo estat de nombrós! Sí, està ben anèfic, això, eh? Ai, ai, allò, allò, on no veus allò que es belluga i ara deia? Que no veus com belluga, com has vist per descarar, que està molant com una fulla. Que ja pots fer, Lluc, que ja et dic que d'aquí no en sortia mai ni mai que t'hagués cregut, que encara podríem ser allà a la masia la vora del foc. Podríem ser allà a la vora del foc, si ja ben estiràs dormint com una marmota, que sí? O més valdria, que t'hi acaba per culpa de la teva, de la teva capellania. De la meva? Perquè t'han cregut, doncs per culpa de la teva capellania ens hem de veure aquí perduts, sense saber aigua de nens ni com ens sortirem. Sí, quina por. Mira, el primer pagès que passi i li donem pel camí, que ja ho tindrem arreglat. Ja. Què? Ja pots fer-li riure ja. O aquí hi ha algú que fos quan dies que no se dutxa? Ah, això podria ser. O jo diria que se sent ferum de sofre.
Jo no, ja m'he dutxat, eh? Però ara que ho dius, la granota sí que se sent, sí. Ai, Lluquet, marxem que en tenim alguna desgràcia, eh? Ah, doncs marxem. Marxem. Ah, doncs va, anem. Marxem, amor. Marxem, però cap a Got. Ah, cap a Got, cap a Got. I m'ho demanes? Que vols dir que tu no? No, jo no me'n recordo del camí. Saps aquell telèfon tan bo que vas comprar? Home, això, tu que anaves xulejant, oi, que m'han comprat un telèfon, que no, no té el GPS. 200 euros i m'han fotut l'iPhone 6 aquell, sí. I saps què? No hi ha cobertura. Au, què és això? Ai, la mare! Ara sí que ja has fet a tots, tan joves, i haver de morir de gana, o qui sap si menjaràs per algun lloc? No, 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 coi, un fantasma, eh? No, però no vas, que és un senyor. Ah. Qui és que així destorba la quietud del meu gos? Ah, clar, ja és l'home del tros. Ah. Bé, aquest està més entrenat que un gos de l'Ulli. Qui sou? I on aneu? Ai, jo tinc por, Lluquet. Respon, de pressa! Ui, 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 aquell d'en qui has parat tu. La ràbia se m'emporta. Cuita, respon. Qui sou? Sou els bandes del Mascurat. I on és això? Ui, ui, molt lluny, molt lluny. Com és que tenim això? Molt lluny d'aquí a l'altra banda del món. Sac de grosses campelles, miserable! Que et burles de mi! Caps de caragol sense closca! Guarda't de pronunciar que no en la presència. Si no vols que et faci sentir, et el pes de la meva ràbia! Ai, no sé què més ho té que us parli de lleu, que us parli d'una altra cosa. Ja prou noves! Digues, on aneu? Anàvem cap a la xerrat de Judea? Sí. I això amb quin intent? Amb l'intent de veure la meravella més gran que mai s'ha complert sobre la Terra. Vens de lloc, espigolats! També sabeu això, vosaltres? Ho veus, ja l'has fet el poder! No, no em costa gaire, no. Condemnació! Serà cert, serà veritat, que el seu vol aixafar-nos i avergullir-nos encara més! Oi, què fa ara, que m'ha fet així amb les mans? Va, no veus aquest xicaret, no? No, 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 no. Sabrà el cel, i la terra, i tot allò creat, el baró poderós del meu aire! No, no, no sents que es fa llum de sopra! No m'ha fet suar una mica, que jo no sóc, eh? Totes les meves forces alçaran com un sol home si el profetitzat es compleix! Ara és aquí! Aquí? Ai! Ai! Guarda, Albert! No em diguis amb compliments, que la paciència se m'acaba! Digues, què hi ha? Què es diu pel món? Se pas com començar! Encara tot món s'entrevola, pensar que una sola dona així ens pugui humiliar! Què dius, doncs? Resulta cert el que van predir els profetes? Totes les promeses fetes pels profetes s'han complert! I en aquesta passarà com en les altres profecies! Ja veuràs com a Masies, a venir no trigarà! Més compte, com pot ser això? Potser hi ha esperança encara! Si mireu ara s'ho ara, n'ha tingut revelació! Ja l'ha triat! Què és tan santa i és tan vella? Que mai cap altra donzella! Amb ella s'haurà igualat! Tota la ràbia es cobria en l'odiós instant aquest! Com es diu ella? Maria! I d'on és? Serenxeret! Condemnació! En sentir això, el meu furor s'exalta! I tota la ràbia em salta per proclamar guerra a mort! No esperava menys de tu! Potser tota la terra crida que és qüestió de mort o vida! I que hem de lluitar com ningú, perquè quan neixi l'infant d'aquesta regia triada, si la guerra és conada, ja et poden tirar el tancant. Però no entres tu vell, que la gent ja te'ls fa riure. Oh, calla, que jo vull viure fent-me pas amb un coltell. Vull regnar com he regnat entre els homes de la terra. Per tot, encendré la guerra, l'odi i la malvestat. Ah, com em prou sentit de parlar d'inte, tan volgut d'anar no empenta, més seran de penedir. Potser els tirans de l'infern rompen la viga, ja pots tancar la botiga per falta de parroquians. Vull guanyar i guanyaré. El cel, bon poder no sap. Em volen aixafar el cap, ja com mai l'aixecaré. Molt ben dit. Però què veig? Ai, qui són aquests dos milions? Ai, aquí sí que estem bons. No, rocs partits i tens raó. Ja se me n'havia oblidat. I tot ho van escoltar. Ai, Lluquet! Ai, Rovelló! Vosaltres heu de pagar la ràbia que tinc al cos! Passeu-vos tots dos! No, no, calma, calma! Passeu-vos tots seguit! No, no, no! Si no voleu posejar, i us rebenti, i us esclavi, com si fossi un mosquit! Ai, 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 que jo em podia de por! No! No, jo sí que em podia de por, sí! Jo estic en procés, Romelló! Però espera't, eh! Farem una mica el fatxenda, ja veuràs, a les acollonies! Clar, vés, vés, vés! Solet! Ai! Un moment, també! Vostre càstig serà etern. Puig mentre anàvem parlant, us anàveu escoltant els propòsits de l'infern. Ah, no! Perdoni, però això no és pas veritat. Com s'entén? És que sóc sort i de res m'entrarà. Així doncs, deixa parella. Aquest sofrirà el condició. Ai, Romelló, que no, que no! No, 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 no! No! És un Romelló porcat i s'hi ha de quedar-vos que se l'ho sigui. Ara! Ah! Preu ja de parlar.
parlar. No, si, mira, no, mira. Sóc jo que no et vull sentir. Lucifer, fes-em plenar. Toni, bullem la caldera. Ai, això sí que ho vaig sentir. Quina fica ens espera, tu. Així és com el bacallà. Ai. A la fila n'ha sonat d'emprendre la gran batalla. I si mon poder no falla, tindré el món en un grapat. Que comenci, doncs, la guerra contra el poder etern. Veniu, fúries de l'infern, i que s'esverri la terra. Ai, ai. Estava molt complegut, he escoltat la vostra cançó. Ja he conegut pel to, vostre geni fi astut. Del cel, les ordres fatals, corrents han de capgirar. Ara podreu avançar els 7 pecats capitals. Aquí som els Satanàs. Jo penso que no cal dir que estem disposats a obeir tot allò que ens manaràs. Jo en sóc el superviós que de l'home poso l'escull, de la supèrbia l'orgull, que li perd ànima i cos. Sí! Jo s'obriré amb un poder sobre l'home no té igual. Mira, l'arma de punyal i jo m'atava a trobar plaer. Sí! Gràcies que el diable grut i amb la meva tentació no es poden comptar, oh no, els homes que jo he perdut. Sí! Jo amb l'enveja faig tornar l'home vil i menyspreable. El ric torno miserable. I el bo, ho, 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 faig vol per cremar. Sí! Jo encego la carn mortal als desitjos de trombons i desvello les passions i sóc la que faig el bo. Oh, sense la seva aparatós, ni mostrar molta feresa, jo vaig filtrant la peresa, que torna l'home més bé. Jo fent lluir malícia, tan sols una moneda d'or, de l'home vaig néixer per al turmell de l'avarícia. Sí! Vostres armes poderoses triomfaran, n'estic segur. Puig fins ara mai ningú els pogué posar rescloses. I si és cert com van dient, pel món durant aquests dies, que aquest esperat Masies té poder omnipotent, no hem de fer més que entaular la batalla de seguida, que amb ma tropa decidida estic segur de guanyar. Amb tots vosaltres confio, puig que a la fi tots som iguals, però és dels 7 pecats capitals dels que veig jo me'n refio. Aneu i feu treball bo, puig que em convé, com ja sabeu. Perquè l'ànima que em porteu us farà guanyar un galó! Sí! Vosaltres, fumainers, aquesta és la vostra ensenya. Com més rosa el foc, més llenya. Sigueu ben actius i feiners. El foc heu de revifar de nostres fondes calderes i encendre bé les talleres per poder-me'n abrandar. Sense treure ni repòs ha de ser la nostra guerra i hem de fer esclatar la terra el nostre pas paurós. Fins del mal, puig cap al mal, de la glòria ens llençaren, que en sigui sempre memòria el nostre poder infernal. I ja que el cel voldria esclafar-nos i aixafar-nos que se n'anel, declarem la guerra al cel, ara, i sempre, i cada dia! Vostre dona de suplir! Ah! Oh, ràbia! Prou blasfèmies i heretgies, miserable criatura, que amb les teves gosadies, tocant te la voldries a la donzella més pura. Res podràs, perquè Déu vol que es vagi tensant el dia, en què el món per consol vingui a il·luminar el sol que ha de néixer de Maria. Sa fugència enlluernadora no podràs pas suportar i sempre, en així l'aurora, de la nit esfereïdora, a la vim s'ha d'enfonsar. Torna-te'n, doncs, a tes cavernes impures esbravar el teu octon, que ja el redentor del món a salvar ses criatures. I qui deu ser aquest senyor? Noi, no ho sé, però l'ha deixat ben pensit, eh? De ràbia em batega el cor en veure'm aquí xupit. Ta presència m'aclapara. Més quan siguis lluny d'aquí, jo seguiré el meu camí i me l'hauràs d'amagar cara! Tres manyes i arts infernals podràs posar en joc, però mai arribarà el teu foc que els designis a terra. Tingueu compassió de nosaltres, senyora, que som tan petitets! Sí, els petjades dels meus casos duran molt bon camí. Ai, anem, oh, calla, que si tot de volar... Sí, anem. Què? Escolta, home, si de casa com massa, eh? Tinc una mica de paper d'estrassa que va molt bé. Així de muntar aquests mots, humiliat d'aixa manera! Ah, sí, i amb l'oli de la caldera t'hi podràs fregir els pebrots!